Comencem un nou programa Pàgina Endins. Si t'agrada llegir, si t'agraden els llibres, per fora i per dins, si la literatura et motiva i t'agrada saber tot dels autors i autores de casa, de fora i de sempre, aquest és el teu espai. T'ho contarem tot. Nosaltres t'obrim la pàgina i tu t'endinses. Pàgina Endins, amb Xavier Vallverdú als controls i Isabel Lasso al micro, la una fingal de les novel·les i les xarxes, i amb la nostra col·laboradora Núria del Campo a la biblioteca. Avui, la nostra convidada de luxe és Maria Rosa Noguer Almirall. Ens endinsem! Iniciem programa i iniciem secció, al marge. Al marge llegirem un fragment d'un poema, Limones del Caribe, de Montserrat Lago Lafuente. Avui, que no et tinc, sí tinc unes breus paraules sortides del teu cor, paraules que formen part de tu i cap a tu ens porten, i les dic ara, sentint-te al meu costat. Aquell preciós poema teu començava: Limones del Caribe, hoy os recuerdo con el amor a una tierra castigada, dura, cálida, amorosamente ardiente. I ens quedem amb ganes de més. Tanmateix, entre nosotras el mar, Ediciones Vigía 2019, ens regala la teva ànima transcrita cada cop que vulguem. Així doncs, que volin les paraules cap a tu, que mai han deixat de volar. Sempre aquella veu serena amb el timbre personal i irrepetible de la Montse, la nostra Montse Lagó, que feia de les paraules música i de la música notícia. Sempre, Montse, sempre seràs amb nosaltres. Una abraçada infinita. I tot seguit ens endinsarem en el revers de la pàgina. I què és això del revers de la pàgina? Doncs allà on trobareu autor o autora que ens podrà explicar com treballa, tots els seus secrets i totes aquelles cosetes que mai es volen confessar i que nosaltres li arrencarem. Tenim la sort de tenir en aquesta ocasió amb nosaltres una autora referent en la literatura catalana, de casa, de fora de casa i d'arreu. Rosa Maria Noguer, escriptora vilanovina. Anem a fer... Encantada de tenir-te aquí. Igualment, Isabel. Farem una breu ressenya biogràfica i si no estàs d'acord ens corregeixes. Només faltaria. Maria Rosa Noguer Almirall neix a Còrdova l'any 65. És una escriptora catalana vinculada a Vilanova i la Geltrú, ciutat on viu des dels 3 anys. Llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, desenvolupa una trajectòria sòlida tant en l'àmbit literari com en el docent. És professora de novel·la i tècniques narratives a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès des del 2006, on acompanya generacions d'autors en formació. També ha impartit cursos de català per a adults, ha estat professora de secundària i conduït tallers i clubs de lectura en diversos espais culturals. Ha estat col·laboradora habitual del Diari de Vilanova fins al seu tancament l'any 18 i posteriorment ha publicat a La Fura i a La Independent, sempre amb una mirada literària i de proximitat. És membre activa de l'Associació Literària Libertània. Destacarem una miqueta la seva obra. Entre la seva producció trobem La Casa dels Cants, No arriba la mort, que és Premi Bellvei Negre 2017, i la seva entrada al gènere negre. La segona mort de Lorenzo Contini, finalista del 6è Premi Gregal de novel·la. Codi 60 La Pacifae, segona entrega de la col·lecció Falciot Negre. La noia del descapotable, la noia del creuer i la noia del TR, que també, si no estic malament informada, és l'última novel·la publicada, oi? Això. Entre els premis i els reconeixements
destaquen Premi del Centenari de l'arribada del ferrocarril a Vilanova, Premis de l'Aula de Lletres, Premi Víctor Alarí de Cubelles, Premi de la Nit Literària de l'Institut dels Estudis Penedesencs, Premi Bellvei Negre. Déu-n'hi-do, Rosa Maria. Gràcies. Déu-n'hi-do. Ets una escriptora que s'hi llença per tots els reptes. Una mica tot terreny, oi? Tot terreny. Sí. Què et motiva a presentar-te, per exemple, a certàmens literaris? Val. Bé, jo des de petita sempre m'ha agradat molt escriure. Aleshores, també és veritat que des de petita doncs, m'he presentat amb certàmens. De fet, m'havia presentat en aquells de la Setmana del Mar, que tu potser el recordes. El recordo també. Sí. De la confraria, que després es van tornar de poesia, jo que encara el fan de poesia, i jo ja no em vaig presentar, perquè jo sempre he estat prosista, no? Aleshores, per mi el certamen, el premi, és una mica un repte i també una manera de posar una data. No sé si et passa a tu també com a escriptora, que si no tens una data d'entrega, va passant el temps i aquell text no troba la forma definitiva. S'ha de posar dates. Això mateix, sí. Exacte. Sí. Molt bé, Maria Rosa. Ets una veu literària molt vinculada a Vilanova i la Geltrú. Quina és la primera imatge que et ve al cap quan penses en aquesta ciutat com a espai d'escriptura? Val. Bé, per mi sempre, clar, i suposo que per la majoria de gent, una de les gràcies, o potser una de les més importants de Vilanova és el mar. Llavors, per mi és la vinculació amb el mar, barri de mar, passeig marítim en totes les seves façanes, i després també, a l'hora de vincular-ho amb l'escriptura, una mica també el que seria aquesta tradició tan forta de les festes populars i també la possibilitat que en aquest marc idíl·lic de mar i de festes populars i tot també doncs, vestir-hi una intriga que, clar, de vegades podria ser una intriga que no és precisament el que ens agradaria viure, però que, en canvi, per la narrativa, per les novel·les, funciona molt bé, no? Aquest és el batec que t'acompanya normalment, la pulsió a l'hora d'escriure, perquè les teves novel·les se centren gairebé sempre a Vilanova. Bé, sobretot en la part aquesta, la idea de la novel·la d'intriga, de la novel·la policíaca, sí que vaig decidir centrar-la en Vilanova, encara que al principi no tampoc forçosament havia de ser així. De fet, amb la sèrie que tinc juvenil, que ara l'he culminat amb la novel·la aquesta de la noia del TR, la primera passava a Sitges. Bé, no gaire lluny, diràs. Aquí al costat. Tampoc me n'he anat gaire lluny, perquè també Sitges trobo que és molt suggerent també com a poble, i quan vaig fer la primera novel·la, la juvenil, La noia del descapotable, quan anava a presentar amb instituts, que vaig tenir bastanta sort perquè llavors també feia poc que havia estat professora de secundària, i me'n recordo que l'alumnat sempre em deien, els de Vilanova, deien, però per què passa a Sitges? I no a Vilanova. S'enfadaven, normal. Exacte. La pàtria xica. Molt bé, Rosa. Tu combines l'escriptura amb la docència literària. Què t'ensenya cada any l'alumnat de novel·la de l'Ateneu Barcelonès? Com han evolucionat la teva mirada sobre la narrativa després de tants anys d'acompanyament a escriptors en formació? Clar, aquí s'ha de dir que també allò que diuen, no? Abans de ser capellà jo vaig ser escolar i abans de fer la primera novel·la vaig rebre també formació del cicle de novel·la, no el que ara fem, encara no estàvem a l'Ateneu Barcelonès, però del que vaig ser alumne, doncs ara soc professora, no? Llavors jo crec que el que hem evolucionat, diguem, tant en la formació com en la recepció per part de l'alumnat, és que jo crec que ha pujat molt, o sigui, hem trobat bastant una manera, com ho diríem, queda una mica lleig, però com una manera pràctica de fer novel·les, que no té per què ser una cosa pràctica en si, sinó que, clar, és una feina artística, creativa. Però quan jo vaig començar, quan jo vaig ser alumne, ens deien, molt bé, vols fer novel·la? Doncs fes un capítol, comença. I cada setmana fèiem un capítol. I clar, a mi em va anar bé, però hi va haver molta gent que van abandonar, perquè és una mica bèstia, no? Tu també com a novel·lista ho deus trobar, no? Clar, no es pot obligar tampoc, no? Diguéssim, no es pot forçar la marxa. S'ha de motivar sense provocar un bloqueig. Exacte. Aquest temut bloqueig, en el nostre cas també era abandonament. Llavors, després de pensar-hi, no? I amb reunions de claustre i metodologia també, que hem vist molt també del món anglosaxó, perquè les escoles d'escriptura creativa neixen entre Anglaterra, Estats Units, aquella gent són com molt pràctics, i dir, vols fer una novel·la? Doncs anem a veure com ho fan els novel·listes, o les novel·listes que ens ho expliquin i adoptem el mètode. Llavors,
No vol dir que hi hagi un únic mètode, però sí que el que fem ara, i funciona bastant bé, és que primer, abans d'escriure, doncs has de pensar. No? Aleshores, pensar què vols escriure, com t'imagines la teva novel·la, quin gènere ha de ser, quina previsió tens, quina extensió, quins personatges, anar fent exercicis, anar creant tota una estructura, que en el moment que tu ja et poses a escriure ja ho tinguis mitjanament clar. Clar, ara m'ho poses a tret directe. Llavors estaríem instal·lant el mètode diguéssim, de la brúixola, no? O sigui, no seria tant en plan improvisar, sinó decidir i pensar, o mapa, era mapa i brúixola, això. Exacte, seria el mapa. El mapa, això seria la brúixola és per instint, per dir, vale, jo em deixo anar i ja està. I això seria planificat, o sigui, un mapa de la novel·la. Exacte, o sigui, la brúixola, pensem que ja cada un la portem a dintre i això no es pot ensenyar. Això ho portes, aquest instint, diguem, creador, aquesta intuïció d'escriptura. Nosaltres el que podem ensenyar és a posar-hi ordre, a crear un sistema. És molt interessant, Rosa. Gràcies. Quina és la pregunta que et persegueix últimament a tu com a autora, l'autora Rosa Maria Noguer? La pregunta? La pregunta que et persegueix. Bé, una mica també, ara estic fa temps que faig la novel·la policíaca i ara em porto 3 de fetes i vull fer una 4. Llavors, ara avui quan venia caminant cap aquí pensava, després de la 4, que encara està per fer, però que la faré, què faré? Què faré? És una pregunta molt interessant i molt adequada, no? És així que tu has escrit novel·la narrativa juvenil i literatura infantil. Quin és el fil que uneix totes aquestes veus tan diferents? O sempre és la mateixa veu, però des de perspectiva canviada? Clar, pot ser això. Jo no hi havia pensat, però pot ser que sigui, de fet, la mateixa veu amb diferents formes. Jo, de fet, com que sempre m'ha agradat molt llegir, com a tothom també que li agrada llegir, no faig una distinció, diguem, sobretot de qualitat entre un gènere o l'altre. Tan difícil o tan excel·lent pot ser un conte infantil com una novel·la de 1.000 pàgines. I jo tinc molta curiositat per llegir i per escriure, amb qualsevol dels seus gèneres. Llavors, potser el fil que a mi em mou és aquest, és la curiositat, és anem a provar, anem a experimentar, no? Molt bé. No arriba la mort, anem a entrar una miqueta aquí al Premi Pell Negre, vas entrar al gènere negre. Què et va treure d'aquest territori tan fosc? Aquesta foscor, no? Aquesta foscor. Que a més hem de dir que ara que es diu negre i tal, i a mi de vegades em diuen, tu el que fas és gris fosc. Molt bé. Això t'ho diuen els lectors? Sí. Molt bé. Alguna vegada m'han dit en el sentit que, clar, jo també tinc una visió com molt optimista de la vida i m'agrada passar-ho bé i els ambients agradables. I clar, encara que tinc la novel·la negra, crec que mai arribo a aquell punt, jo ho provo, però crec que no arribo mai a aquell punt tan sagnant, tan escabrós, que dius quasi et cau la novel·la de les mans. Intento que dintre de la història, dintre de la negror, que puguem també reposar, no? Que hi hagi també fora moments... pessimisme, no? Exacte. I és sempre esperança oberta. Series partidària del cozy crime, ara que està tan de moda etiquetar? Està molt de moda. Potser jo, en teoria, el que et deia, no és que sigui partidària o no, sinó que quan escric, doncs més aviat em surt així. Et surt així i ja està. Sí. Bueno, a mi t'he de dir que em resulta molt agradable llegir novel·les d'aquest estil, perquè el que és ja insuportable, no, això com has ben dit tu, que se't cau el llibre. Sí, que no, la veritat, jo el tanco i ja no. Segons quines coses no. Sí. Necessitem esperança i una mica evasió. Sí. Molt bé. La teva darrera novel·la, TR, la noia del TR, continua expandint el teu univers narratiu. Què hi vas voler explorar que encara no havies dit? Bé, de fet també, ja saps també, Isabel, que tinc com 2 línies, que una seria el que seria la narrativa per adults i de la noia del TR pertany amb la novel·la juvenil. Llavors, de fet, jo quan vaig començar a escriure novel·la, la primera no, la segona novel·la que vaig fer, vaig començar a escriure i la gent, les meves professores, la gent que em llegia, deia, està bé, per sort deien està bé, sembla juvenil.
I jo pensava, caram, doncs no era la meva intenció, però com que semblava juvenil, dic, doncs va, anem amb l'univers aquest de la gent jove, de la narrativa juvenil. I també em feia molta il·lusió tenir una trilogia, perquè jo veia que les autores, tothom dels autors tenien la seva trilogia, i jo deia així en broma, deia, què és una autora sense una trilogia? Jo també en vull una. I llavors vaig fer aquesta primera, La noia del descapotable, La noia del creuer, que sempre repeteix aquest nom, i l'última, que és la que parlo avui, que és La noia del TR, el treball de recerca. Aquí vaig voler que la meva protagonista, alumna, que és una mala alumna, diguem, una alumna que li costa molt estudiar i treure's el batxillerat, al final doncs triomfi i faci el treball de recerca. En aquesta novel·la el que vaig plantejar és si una noia que ha trigat bastant a treure's el batxillerat ha de fer el treball de recerca, i la meva protagonista, l'Andrea, primer no ho era, però s'ha convertit en bona lectora, de què voldria fer el seu treball, i vaig decidir que el fes de fer una novel·la. O sigui, aquesta novel·la, la protagonista, ella mateixa escriu una novel·la. I llavors està combinat, un capítol és realista, que segueix la sèrie, i l'altre capítol representa la novel·la que està fent ella, la noia de 17 anys. Però això és molt bonic i molt apassionant, no? Escriptura dintre de l'escriptura, exacte, com el teatre dintre del teatre. Exacte. És una tècnica en la que t'hauràs sentit molt bé, no? Sí. T'haurà portat molt de plaer, no? Perquè estàs ficcionant la ficció. Ficcionant la ficció. Em va costar una mica perquè més vaig pensar què escriuria o què escriu ara o què llegeix ara una persona doncs, de 17, 18 anys, l'arc aquest entre fins a 20 anys o més. I vaig preguntar i la majoria llegeixen o escriuen ciència-ficció, fantasia. I jo d'això no n'havia escrit. Però que em fa gràcia, dic, va, doncs faré una novel·la fantàstica. I llavors surt el Penedès fantàstic, que és distòpic, que ja hi ha hagut una hecatombe nuclear que ha patat tot. Però, d'alguna manera, això els ha tornat a la natura i m'ho vaig passar bastant bé imaginant tot això. M'ho imagino. Has intentat adaptar-te al llenguatge actual del lluent, cosa que estàs de brò i tot això, o directament has dit jo no m'embolico. He fet un semi, perquè la primera novel·la que vaig fer de la sèrie sí que ho vaig intentar bastant, però llavors encara tenia molt contacte amb gent adolescent perquè era professora de secundària, i ara ja queda una mica més lluny, encara que tinc els meus fills, no? Llavors faig servir un llenguatge una mica neutre, perquè també aquest llenguatge juvenil passa bastant de moda. Llavors potser el que ara jo posi ara que està de moda, potser si tinc sort i em llegeixen d'aquí un temps, doncs ja no ho estarà. I bé, ho vaig intentar que sigui juvenil, però el llenguatge és bastant neutre. Molt bé, és una bona actitud. Com tu has trobat una recepció diferent entre les novel·les juvenils i adultes? Com t'arriba l'opinió d'aquests sectors de lectors? En el cas de la novel·la juvenil és molt curiós perquè normalment quan fas novel·la juvenil tot el públic adult ja no et llegeix. Clar. Ja és juvenil. Llavors, clar, la manera de poder arribar al públic jove, en el meu cas, ha passat també per l'escola, pels instituts. O sigui, intentant també que em llegeixin les professores, professors, els meus companys, que els hi arribi el llibre, que pugui agradar-los, i després a partir d'aquí a les aules, i llavors sí que he tingut bastant bona recompensa de poder anar a les aules a comentar els meus llibres. Molt bé, això és molt bonic per un autor, no? Sí, i tant. Rebre directament l'opinió i el sentiment del públic. Sí, i tant. Perfecte. Com neix una novel·la en tu, Rosa? Com neix? Des d'un personatge, una imatge, un conflicte, una pregunta? Val. En el meu cas, normalment jo sóc més de personatge. Soc més de tenir un personatge, algú que em fa gràcia. Per exemple, en el cas de la novel·la juvenil, aquesta protagonista meva, l'Andrea, doncs era la imatge d'una alumna que jo tenia. En el cas de la novel·la policíaca, aquí era més perquè jo anava, ara riuràs, però anava, encara hi vaig, al Parc del Garraf a fer aquagym. I al sortir, com que es passa sempre, jo anava caminant per allà per davant de la comissaria dels Mossos i pensava, tenia curiositat, no? Com deu ser, no? Ser mosso, ser mossa d'esquadra, què deuen fer? I veia els cotxes, i veia l'edifici. I llavors em vaig anar imaginant doncs, un personatge, que de fet després van ser dos, perquè tinc la inspectora i el sotsinspector,
I a partir d'aquí, llavors ja vaig començar a pensar coses, no? Normalment és un personatge que després gairebé sempre li has de crear o li hem de crear un conflicte. A tu et persegueixen els teus personatges? Si no fas el que ells volen? Bé, tant com això no, el que passa és que procuro tenir-los a prop per intentar no ser sempre jo, perquè clar, a l'escriure al capdavall ets tu, és la teva imaginació, els teus records, no? Fins i tot conflictes, emocions, que de vegades doncs, queden disfressats, doncs, ara de noia jove, ara de mossa, ara de... I clar, sempre intento també tenir-los a prop per no trair-los, no? Llavors potser sí que en aquest sentit intento que no domini tant la meva veu doncs, d'escriptora, sinó donar-los veu amb ells o amb elles. Molt bé, molt bonic. Quin és el moment més vulnerable del procés d'escriptura, del teu procés? Val. A veure, de vegades al principi de tot em costa una mica trobar la veu, trobar com començar, perquè com que faig també diferents gèneres, per exemple, si he estat escrivint doncs, juvenil, quan vaig començar a fer la novel·la policíaca, que dèiem la primera, no? Del Premi Bellvei Negre, em quedava també juvenil. I me'n recordo doncs, la meva lectora, que llavors estava en una agència i em va dir, però això és juvenil? I jo pensava, ostres, no, perquè havia de ser aquesta negra negríssima. Aquesta ja no havia de ser juvenil, quedava encara molt centrada en el que havia fet. I ara que vaig començar a fer una altra novel·la que no volia que fos policíaca, de seguida em va aparèixer per allà un policia i va tornar a ser el que estic més acostumada. Llavors, crec que és a l'inici, sobretot quan canvio de gènere, i després també hi ha un moment, una mica que jo dic que és el pont enmig de la boira. Sempre jo crec que en la novel·la hi ha un moment que és cap al mig, o sigui, comences amb il·lusió, potser una mica de dubtes, però vaig agafant el fil, vas escrivint amb un cert entusiasme, i arriba un moment que no saps segur. No saps si has fet bé, no saps on vols arribar, i és aquest com això, creuant el pont enmig de la boira, no veus res, però has de tenir fe, allà hi ha el pont i has de seguir caminant, has de seguir escrivint. Però clar, de vegades costa això, i sobretot si fas moltes altres coses, sempre tenim excuses, i dius, m'aturo. I aturar-se, aquesta pausa és molt perillosa. Sí, jo li dic, si em permets, la crisi dels 5 capítols. Arribes als 5 capítols i sembla que se't cau tot. Molt bé, exacte. Sí, tu també coincideixes gairebé a la meitat, no? És cert, eh? Sí. És cert. Llavors has de decidir per tot, per tothom i per tu mateix, o sigui, tiro endavant perquè això es cau, perquè com la deixis, aquella novel·la cau. Exacte. Es queda allà al calaix. Sí. Ja no la fas. Exacte, és una llàstima, perquè clar, tota la il·lusió que has posat, la feinada que has fet... Clar, i la rebotada que hi ha allà dins, no? El rebombori. Exacte. Dones un destí i deixa'ns acabar. Els deixes penjats, no? I això m'ajuda també de dir, no els deixis així, no? Depenen de tu, una mica, no? És que té tela, això, eh? Sí. Això nostre té tela. És veritat. Molt bé. Hi ha alguna veritat literària que hagis descobert actualment que no sabies al principi? Jo, de fet, quan vaig començar a escriure, jo també venia de la carrera, de la filologia, no? Una mica del món com molt intel·lectual, i pensava doncs, que això com una novel·la o escriure sobretot era un procés mental, no? Una cosa que tu has de pensar i després has de també relacionar molt bé amb el llenguatge. Llavors pensava, has de dominar la llengua, bueno, encara ho penso, no? Però això és el que jo ja pensava, intuïa que havia de ser així. I llavors quan vaig començar a escriure, també quan era alumne, em quedaven uns textos, jo crec, pel que em deien, que eren així, eren formals, eren ben reflexionats, hi havia, diguem, el domini lingüístic, però els hi faltava alguna cosa. I això va ser el que la meva professora llavors, que era la Mercè Company, la de les Tres Bessones, em va dir, mira, Maria Rosa, tu ets professora de llengua, no? I jo, ai, que bé, ho ha notat, no? Que bé que escric, no? Soc profe, i em va dir, que mira, jo controlo, i em va dir, tot ho escrius igual, subjecte, predicat, complement. Això no és literari, t'has de deixar anar. I llavors, juntament amb l'altra idea, que és que no s'escriu amb el cap, sinó amb les tripes, que has d'escriure amb el que et surt de dins, amb com tu ets interiorment. I això va ser un descobriment realment, perquè de vegades estaràs d'acord, no? Hi ha llibres, hi ha autors, autores, hi ha novel·les que podrien estar més ben escrits, però que tenen tanta exposició de l'interior que ja està.
ja funciona. Clar, clar, sí, completament d'acord amb tu. És un bon descobriment, no? Sí. Ets conductora de clubs de lectura i membre de Libertània. Què t'aporta aquesta vida literària compartida? Doncs és fantàstic. La veritat que jo m'ho passo molt bé. Trobo per mi modestament, no? És com un bon complement també de la meva activitat, d'una part docent, de l'altra part també escriptora. Per cert que el primer club que vaig estar em sembla que el vas crear tu. Sí, no? La Crisàlida. La Crisàlida, que m'ho deien. I per mi també és la sorpresa constant de veure com el públic lector, majoritàriament lectores, un 80%, i lectors menys també n'hi ha, però no tant, són capaços d'entrar en el significat profund dels llibres i també de la duresa amb què ens jutgen, O sigui, aquest llibre ja pot ser el més excel·lent de la literatura, que si no els hi ha agradat, no els hi ha agradat, Aquí no hi ha mitges tintes. I també això, exempts de prejudicis, el llibre com arriba allà es llegeix, i també al mateix temps són una gent molt agraïda, sempre quan convidem alguna autora, algun autor, jo fins i tot per... no diríem per vergonya, però que ho he fet perquè també em feia molta il·lusió, han llegit algun llibre meu, de dir-los, mira, és que jo també sóc autor i m'agradaria que em donéssiu la vostra opinió. Agraeixen molt també tot el que els expliquem, el contacte amb la literatura en directe, no només la del passat, i està molt bé, la veritat, això, els clubs de lectura és un gran invent, La veritat és que sí, que és una cosa meravellosa, perquè et demostren com es viu la literatura per dins i amb amor, Sí, la gent que forma part dels clubs de lectura són lectors fantàstics. Sí. I la mateixa vitalitat que tenen, a vegades els hi fa donar opinions tan dures. I tant. Però que sempre estan ben construïdes, normalment. Sí, exacte, sí, això és el que... Perquè... no pots dir que no tinguin raó. Exacte, perquè, clar, en contrast, tu t'hauràs trobat, perquè també et mous per les xarxes socials, hi ha actualment una moda, així que diguéssim, o el que està imposat avui en dia, no? Sí. O un contracte social, no? Entre cometes, de certs influencers que podrien vendre pomades, també, però es dediquen als llibres, no? I a vegades les opinions et deixen ballant, perquè dius, no respecten ni els clàssics grecs, per posar... No? Són agosarats, són temeraris, no saps si realment s'han llegit allò. Això és potser el pitjor, perquè està bé ser agosarat i temerari, però has d'haver llegit el llibre. Clar, van omplint contingut, es tracta de generar contingut, soc generador o creador de contingut i ja està. No? I clar, sempre jo quan veig algunes opinions, no sé si et passa a tu, que segur que sí, quan veus aquestes opinions sense criteris, sense arguments, frívoles, per dir-ho d'alguna manera, i penses, recorreixes als clubs de lectura, dius, no, allà sí que hi ha bons lectors, allò és la veritat. Exacte, sí. És molt genuí perquè sempre passa per la lectura del llibre i el comentari. Sí. Molt bé, Rosa. Com canvia una obra quan la llegeixes amb altres persones? Canvia? Com vols dir, en el moment de fer-la? No, vull dir, en el moment de que tu tens la teva pròpia lectura i després, quan la poses en comú, al club de lectura... la percepció teva, no? La percepció pot canviar... Doncs aquí s'ha de dir que ja tant com canviar molt, no, però es modula, no? I l'altre dia estava en un club de lectura i pensava, mira, entre tots hem fet com una mena de simfonia, perquè vam començar amb... Em sembla que era en aquest cas, per exemple, posem per cas, una persona doncs, que li ha agradat molt aquell llibre, li ha agradat molt, està contentíssima perquè li ha agradat molt, després apareix al del costat que potser no li ha agradat tant, comença a trobar defectes i després ja anem baixant i arriba un que no li ha agradat gens. Després, però clar, el que no li ha agradat gens ja ha sentit qualitats d'aquella obra i ja diu, bueno, potser no vaig tenir temps, potser ho vaig llegir, potser ho tornaria a llegir... I entre tots plegats al final queda ni tan blanc ni tan negre i anem traient, no? Anem extraient dels llibres. Això és meravellós, això és molt bonic. Clar, poder canviar també, no? La visió. Exacte. Clar. Sí. Molt bé. Jo ara et voldria fer una pregunta compromesa, amb el teu permís. I tant. Algun pecat capital que vulguis confessar-nos? Ostres, ara...
el llibre de Llibertània, no? L'últim. Exacte. L'antologia. Exacte. Ah, clar, per aquí... És que ara pensava, ostres... T'he enganxat, ara. M'has enganxat totalment. Sí, perquè a més jo estava una mica amb mala consciència de no haver parlat de Llibertània, perquè em vas preguntar per clubs de lectura i Llibertània, i anava a dir, doncs també, clar, Llibertània és aquesta associació literària. Aclariré als oients, no?, que Llibertània és una associació d'escriptors, i bueno, també tenen una editorial en què es van publicant reculls de relats, de poesia, algunes novel·les. En concret, això del pecat capital venia perquè heu fet un recull de contes dedicats, bueno, tu ens ho explicaràs millor, als pecats. Exacte. Tu quin era el teu pecat? Els 10 manaments. A veure, aquí hi ha marro, hi ha marro per explicar. També he de dir que encara que aquest llibre, que es diu Els 10 manaments, relats en negre, 10 relats en negre, que està inspirat pel que és el president de Llibertània, el Joaquim Micó, està inspirat per ell, va néixer d'un WhatsApp que estàvem fent bromes sobre la Copa Amèrica a Vilanova. Donava per fer marro. I vam dir, això es podrien fer uns relats. Bé, va anar canviant. Ell va inspirar realment aquest recull de 10 relats en negre, el Joaquim Micó, però el va proposar perquè fos editat per l'editorial Boliana, que és una altra editorial, i que ha celebrat amb aquest volum el títol 10 de la col·lecció negra Falciot Negre, que és on jo tinc també la meva novel·la i també el Joaquim Micó. Llavors, els 10 manaments vam fer una selecció i a mi em va tocar el no tindràs pensaments impurs. I em vaig encallar allà perquè, clar, a veure, el no faràs actes impurs, mira, aquest pensava, però clar, no tindràs pensaments, i em pensava, com es pot això evitar? I em vaig fer un embolic, vaig començar a buscar, a investigar els 10 manaments, el Moisès, i bé, i un dia parlant amb el Pedro H., que també és director també de l'Associació Llibertània, li vaig dir, Pedro, tu quin t'ha tocat? Diu, a mi no robaràs. Dic, oi, quina sort, perquè jo estic encallada amb els pensaments impurs, i va dir, si vols te'l canvio, perquè a ell li feia gràcia. I llavors jo em vaig quedar amb el no robaràs. Home, pues això va ser... I llavors no robaràs, també he de dir que era un moment de molta feina, de molta activitat per mi, i vaig dir, vaig a fer un no robaràs una mica que no sigui gaire clàssic. I el meu conte és inspirat en el robatori dels accents diacrítics catalans. És boníssim, això és boníssim, això s'ha de llegir, Gràcies. Molt bé, Rosa. A veure, et preguntaria per consells, no? Consells. Quin consell literari t'ha pogut fer més mal o més bé? El que ens vulguis explicar. Val. Bé, jo en general, consell, diguem que m'hagi fet mal, no. O sigui, els consells jo els he sentit. També tinc una mica la màxima, que ara no sé de qui ho havia dit, però que és escolta a tothom i fes el que vulguis. Molt bé, això és superintel·ligent. No? Molt bé. Sí, tu has d'escoltar els consells que et donen i els has d'adaptar. Has de veure, de vegades et diuen coses boníssimes i no et va prou bé, i de vegades doncs, algun consell que potser tu en principi no pensaves et serviria. Un dels consells seria potser aquest, seria un cop tinguis escrit o comencis a escriure, pensar, concentrar-te en què vols que passi, tenir també la idea de que en una novel·la no hi cap tot, seleccionar, ja en faràs més, diguem, no? Ja faràs més novel·les, una novel·la, un conflicte, un tema en principi, i sobretot també jo crec que és important passar-s'ho bé. Molt bé, això és el principal. S'està fent un exercici com aquest per passar-s'ho bé. Sí. Quina pregunta t'agradaria que et fessin i mai et fan? Ostres, m'estàs fent pensar molt, És a veure quina pregunta. A veure, no ho sé. De fet, estic molt obert amb moltes preguntes, Potser sí que hi hauria aquesta idea sobre la supervivència potser dels personatges, no? O sigui, per exemple, un cop m'he inventat un personatge, em costa d'abandonar-lo,
i m'agrada anar-lo fent seguir. Llavors, clar, com que jo també entenc que jo escric amb bastanta pausa, i clar, la gent que ha llegit una novel·la meva no té per què haver-les llegit totes, i alguna vegada n'agafen una altra i diuen, però resulta que és el mateix personatge, no? I doncs sí, jo realment no faig només les novel·les individualment, sinó que també m'agrada anar com creant una mica com de galeria de personatges que vagin tenint una continuïtat. Molt bé. Segur que ells t'ho agraeixen molt, Ara que em dius això, ja anem acabant. Gràcies. Amb quin personatge teu t'agradaria, per exemple, esmorzar, anar a dinar o sopar? Val. Home, jo crec que segur l'Andrea, la meva protagonista de la sèrie juvenil, ella la tinc fitxadíssima, i després deixa'm en dir dos també, i triaria la meva inspectora de la sèrie policíaca, la Joana Valls, i el sotsinspector, que són parella, el Pau Reventós. Aquests els convidaria, perquè a més també amb les novel·les meves ja també de vegades em faig sortir jo, com un personatge secundari, com una mica d'alter ego. Mira, com el Hitchcock, no? Totalment imitat del Hitchcock, perquè vaig pensar... I surt una escriptora per allà vilanovina, de novel·la policíaca, que es diu Anna, i vaja, jo encantada d'anar amb ells. Això és fantàstic, preciós. Quin és el llibre que tens ara mateix obert damunt de la taula? Bé, aquesta no me l'he de pensar gens perquè tinc el que llegirem en el Club de Lectura de Novel·la Negra, que és un best-seller. És Controlaré els teus somnis, de John Verdon, un autor americà, i és ben bé un best-seller clàssic detectivesc. Sí, aquest és el del Club de Lectura. Després porto també un altre Club de Lectura que llegirem la suite francesa de la Irene Nemirovsky, que també és un... I després sempre tinc d'alumnes meus que estan publicant, que han publicat, que em deixen llibres. O sigui, està tot amb una mena de... Tens una bona filera de llibres. Això mateix. Oberts. Exacte. I ja acabem. Què t'agradaria que quedés ressonant després d'aquesta conversa amb tu? Home, jo crec que les ganes, no? Les ganes de llegir i d'escriure, no? La idea que és un món que de vegades es veu, jo crec que injustament, des de fora, com una mica una mica ara no tinc temps, ara he de fer altres coses, i que sempre el fil de la lectura, de l'escriptura, ens pot acompanyar per moltes activitats que fem i que ens ho podem passar molt bé i és apassionant, t'aporta molt. Per tant, crec que estaria bé aquest ressona de val la pena acostar-nos i no tinguem por, i llancem-hi. Doncs moltíssimes gràcies, Rosa Maria. Et desitgem moltíssim èxit, que ja el tens, però més encara. Gràcies. Que continuïs gaudint tant de la teva professió d'escriptora, perquè se't nota als ulls, a la cara, a la sonrisa. M'agrada molt. I als oïdors, doncs us convidem a que us endinseu en les pàgines de Rosa Maria Noguer, que és fantàstica, de veritat, i us quedareu enganxats si encara no la coneixeu. Passeu a dins de les seves històries. I ara, doncs, aniríem a la biblioteca amb un consell de la nostra col·laboradora Núria del Campo Baladà, directora de la Biblioteca Municipal de Cubelles, Joan Avinyó. Hola, bon dia. Avui us parlaré de la ficció sanadora, o Healing Fiction. Es tracta d'un refugi narratiu en temps d'incertesa i el que pretén és que quan es tanqui el llibre, el lector se senti millor. És un gènere literari format per obres que provoquen un efecte reconfortant amb una gran fortalesa emocional. Va sorgir a la literatura asiàtica, convertit en tendència en països com Japó o Corea, i en els darrers anys les seves traduccions han guanyat popularitat arreu del món. Des de la quotidianitat i la senzillesa aborda temes que ens poden afectar a tothom, com ara la soledat, l'ansietat, les crisis existencials, i sempre estan normalment ambientats en espais que promouen el benestar mental i espiritual. De vegades, alguns textos poden incorporar algun element màgic o fantàstic. Els gats, per exemple, acostumen a tenir força protagonisme. Aquest moviment posa en el centre la salut mental i defensa un estil de vida més pausat i reflexiu, més connectat amb el present,
amb els petits detalls i amb allò que realment és important a la vida. Doncs bé, dintre d'aquest gènere, el llibre que he triat per recomanar es titula El gat que estimava els llibres, del Sosuke Natsukawa. És una novel·la publicada l'any 22 per La Campana i el protagonista del llibre és el Rinaro, un adolescent orfe que sempre ha viscut amb l'avi, que és propietari d'una llibreria. Arriba un moment en què l'avi mor i haurà de marxar amb una tieta, però llavors apareix el gat Tora, xerraire, savi i misteriós, que li plantejarà aventures en els estranys laberints de l'interior de la llibreria. L'objectiu és salvar les obres literàries que estan en perill i ensenyar a estimar aquests llibres únics i vells que ens acompanyen en la nostra vida. En aquest conte màgic trobareu reflexions sobre l'amistat, la lectura, la vida, el negoci editorial, el consumisme i la utilitat dels llibres en una època com la nostra on la intel·ligència artificial ha aterrat. També és una bella declaració d'amor als llibres i a les llibreries petites i la seva dedicació i estima per les obres impreses i les històries que ens expliquen. Pel que fa a l'autor, el Sosuke Natsukawa va néixer al Japó l'any 78 i a part d'escriptor també és metge. Amb més de 3 milions d'exemplars venuts de les seves novel·les, ha estat guardonat amb el Premi dels Llibreters del Japó i amb el Premi Shogakukan de ficció. El gat que estimava els llibres, el llibre que hem recomanat, l'ha confirmat com a autor supervendes al Japó i és la seva carta de presentació per a editors entusiastes a més de 30 països. Espero que gaudiu d'aquesta novel·la i que us aficioneu a la ficció sanadora. Moltes gràcies, Núria, per aquesta genial recomanació. I només ens queda acomiadar-nos de vosaltres, agraint-vos la vostra participació en el programa i agraint la vostra navegació amb nosaltres. Us esperem en el proper capítol de Pàgina Endins.